el debat de l'augment de la taxa del transport públic de viatgers s'emmarca dins de la bogeria col·lectiva que ha tingut el PP en tot tipus d'impostos. I comença en aquest Ajuntament enguany a augmentar totes les tasses de l'Ajuntament, fins ara l'IPC, però ara no tinguen prou, diu ara no. Ara la tassa del cementeri el doble, però ara esta també. I diu, l'augment de la tassa és una mitja d'un 60%. Si sumem la tassa, fem una mitja de tot el que van augmentar la tassa d'este servei públic, és un 60%. Y diuen, el objeto de la modificación de la ordenanza fiscal reguladora del transporte público es recoger las tarifas con el IVA excluido. I des de Compromís diguem que l'objecte no té res a veure en l'IVA excluido, i se pot ser però no té res a veure. L'objecte és l'abús de l'autobús, i això és el que vostès estan fent així, perquè augmenten de 40 cèntims que es pagava un bitllet, avui van a pagar la gent del casc urbà 50, 60 cèntims, però la gent que ve de fora, que viuen fora del casc urbà, van a doblar-lo, 80, el doble, el 100%, el doble, val? No és un 60, és un 100, val? I aprofitant la vinentesa de lo que està fent, diu, vamos, ara, ja que estem y tenim que recoger las tarifas del IVA excluido, ara vamos a modificar la estructura tarifaria. I anem a aprofitar el tema i ara anem a veure i anem a diferenciar entre els veïns que viuen fora del casc urbà i els veïns que viuen dins. I diuen, doncs bueno, com resulta que els que venen, utilitzen el servei públic és la gent de les urbanitzacions perquè pugen en més d'un 91% la gent que utilitza el transport públic, diu, doncs això anem a augmentar el doble. I així és una manera més de recaudar. I a nosaltres això ens pareix totalment discriminatori. I aprofitar el moment ara, perquè això, des de Compromís, és un debat molt més profund. I molt més profund perquè quan l'autobús es munta en la ciutat de Llíria, n'hi ha diversos objectius. I un dels objectius, per supost, és apropar el comerç de la nostra ciutat a la gent que viu lluny, per a que puguen utilitzar el comerç de la nostra ciutat, apropar als potencials clients dels serveis públics i dels serveis de la nostra ciutat, però n'hi ha un altre molt important, i és tindre un servei públic assequible per a tota la gent que viu fora. I qui és l'usuari de l'autobús? De la gent que ve a les urbanitzacions? La gent que no té molts recursos. La gent que no té molts recursos. La gent que no té un cotxe, un utilitari a la porta de sa casa per vindre al poble. La gent major que no té carnet. I a aquesta gent és a la que aneu a pujar-li el 100% el bono. I com exactament igual en el mateix debat abans, en el millor moment del món. Ara és el moment de fer això. Quants anys han tingut per a fer aquest estudi i per a modificar aquesta tassa? 8, 9, 10? I ara és el moment que cada volta tenim menys nivell adquisitiu, que han pujat l'IVA, l'IBI, també, i també l'estan pagant aquesta gent. És que això no és possible. Igual com abans, ja li ho torno a dir, li tirarem un capote, congeleu les tasses enguany, congelem-les, és que ho podem fer, i vostès no han volgut. I no és que no han volgut congelar la puja de l'IPC, sinó que a més han dit, no, ara anem a fer un estudi meravellós, que jo no dic que no, estic convençuda que s'ho han treballat els tècnics a manta, però que no és el moment, que no és el moment. Bé, primer, des de Compromís per Llíria pensem que és una tassa discriminatòria a una part de la població de Llíria, que no deixen de ser llirians, visquen a 4, a 5 o a 20 quilòmetres d'ací. Té igual. Me dona exactament igual on visquen, perquè
En València, que és una ciutat, no és com la Pobla, que diu no és que d'ací a la Pobla no té el mateix preu que d'ací a Benissanó, que se'n va a un altre poble. Però una ciutat com València capital, els serveis d'autobús valen tots igual. I n'hi ha línies, com la línia 5, que és una línia curta, d'un curt recorregut, i val exactament el mateix que anar-te'n a la línia de la nova línia que va a la nova FE, que és una línia que té el doble de distància i el preu és el mateix. I quan pugen a l'autobús, baixen en la primera parada i es cobra exactament igual com si van i peguen tota la volta a València ciutat. Igual, perquè tots estan empadronats en el mateix poble, com ací, i tots paguem els impostos ací. I això estan fent vostès, la gent del PP ací en esta tassa està fent una discriminació per raó de residència i estan doblant el preu del bitllet a la gent que viu fora del casc urbà i està clar, és un servei deficitari. Per supost que és un servei deficitari, ho tenim claríssim, és que és un servei públic i han tingut 10 anys per modificar-ho. I vostè pensa que era precís modificar-ho, me pareix molt bé, però i ara és el moment? És la pregunta, ara és el moment. Quan la gent que utilitza aquest servei en les urbanitzacions, i en el poble també, però dic en les urbanitzacions perquè és el 90% de la gent que el gasta. O sigui, de cada 100 persones que pugen, 90, un poc més de 90, venen de fora del casc urbà. I aquesta gent està passant-ho mal, perquè és la que gasta aquests serveis. No el que té un cotxe aparcat a la porta de casa, no està una hora per vindre al poble, o mitja hora. La gent que necessita utilitzar aquests serveis o perquè és molt major i no té carnet, o perquè no té altra manera de poder-se comunicar en el poble, té un nivell de renta baix. I ara no és el moment d'aplicar aquest augment de taxes, perquè també les taxes és un impost injust, com tots sabem, injust i a més desproporcionat. Esta pujada de taxes és desproporcionat. I si no poden mantindre el servei, demanin els 2,5 milions que ens deu Fabra, que demanin-los, que no ho han fet encara, en la boca plena, encara no us hem sentit demanar els diners a Fabra. I veurà com sí que poden mantindre-ho.